fet ja aquesta pàgina, podem jugar un poquet a les activitats de la pissarra digital. Jugueu amb mi? Val. Diu, completa les sèries. I ens posa el número 70, però poquet a poquet pareix que vaig baixant i va al 0. Així que, després del 70, no. Abans del 70, quin número hi havia? Molt bé, el 60. És del gran cap al més xicotet. 70, 60... Vinga, comptem cap a darrere. 50, 40... Anem bé. 30, 20 i 10. Perfecte. Comprovem? Bé. Més difícil encara. Anem a comprovar aquesta sèrie com funcionaria. Perquè hi ha un 25, després un 45, 55, 75, així que anem a anar poquet a poquet des del més xicotet cap al més gran. Molt bé. Començarem. Quin és el nombre més xicotet de tots aquests? Molt bé. 15, 25, després del 25 que anirà el 35, 45, 55, molt bé, 65, 75 i per últim 85. Comprovem? Perfecte, sou super ajudants. Una altra. Oi, oi, oi. Anem a completar aquesta sèrie una altra vegada i primer hem de fixar-nos si va cap a davant o cap a darrere. Pareix que el 34 és més xicotet que 38, 38 és més xicotet que 42, així que anem creixent un poquet cada vegada. El primer nombre més xicotet és el 34 i el que li continua és el... Sí, 36. 34, 36, 38. Crec que va de 2 en 2. Anem a sumar-li 2. 38. 39 i 40. Molt bé. 40, 41 i 42. Anem a votar de 2 en 2. 42, 43 i 44 l'agafe. 44, 45 i 46. Molt bé. I l'agafe. Anem a comprovar-ho. Molt bé, give me 5. Ho esteu fent meravellós. Ai, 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 ai. Vinga, que se nos compliquen les coses. El 78 és més gran que el 72, així que anem a anar llevant-li poquet a poquet per a que siga més xicotet. Llevar és restar i restem de 2 en 2. Així que agafem els nostres dits, posem 2 ditets en la mà, 78 i anem a llevar-li un 77 i després va el 76. Molt bé. 2 ditets més, vinga. 76, 75 i 74. Val. 74, 2 ditets menys. 73 i 72. Anem bé. Anem a llevar-li 2 més. 72 i 71 i 70. Si el tenim, ai, ai, ai. Ahí està. Al 70 anem a llevar-li 2. 70, 69 i 68. Molt bé. Bueno, anem bé. Llevem-li 2 més. 68, 67 i 66. I per últim, molt bé, facilíssim,
65 i 64. Comprovem? Perfecte. Ale, ja hem acabat l'activitat. Besos!